les necessitats dels seus territoris. I si en la Comunitat Valenciana hi ha una comarca que té realment aquest problema més que ninguna, és precisament la Marina. Perquè si hi ha una comarca desestructurada, una comarca que no té els servicis adequats, una comarca que cada volta que ix o entra de casa ha de pagar i el cost d'oportunitat enorme que perd cada dia, tot això en la Marina és on realment se demostra. Precisament Demòcrates Valencians comencen la Marina perquè cal començar a treballar i a tindre les solucions adequades des de la base, des de les comarques, des dels municipis i per a tots els valencians. Això és el que ens atrau precisament d'esta comarca i d'esta gent. I deixeu-me que diga una cosa, si me deixen les El bo del directe. Deixeu-me que digui una cosa precisament de la gent que tenim ací, de la gent que hem sumat. Jo la primera volta que conec el cas de Josep me va sorprendre molt. Un alcalde que en Espanya és capaç de denunciar a un empresari per corrupció. Això és absolutament un patrimoni i un tresor polític que cal potenciar. I quan vaig conèixer a Jordi en Teulà, que me deia: Sandre, tu no saps el que és treballar en el dia a dia i saber que tenint raó al final no sempre aconsegueixes arribar als teus objectius a soles i per tant cal començar a sumar. I jo, quan Jordi me va dir això, jo dic, efectivament, Jordi, cal sumar a un projecte, cal vincular molts municipis, vincular una història com la de Josep, vincular una història com la de Carmelo Empego, que també està vinculat a Demòcrates, i fer que realment canvien les coses. Quan tu veus aquestes històries que a nivell municipal existeixen, polítics formats, preparats, polítics de govern, que realment estan donant tot per la seva població, dius, realment el canvi és possible si ho fem entre tots. En el 2019, si comencem a sumar a nivell electoral tots aquests municipis de Vinaròs al Pilar, que tenen partits locals, que tenen gent que governa i gent preparada per a assimilar els canvis que venen, si sumem tot això podrem canviar la nostra història. I aquesta és la voluntat de Demòcrates, tindre una veu valenciana, una veu centrista per primera vegada, que realment prime els interessos dels valencians i on els vots dels valencians servisquen per a les inversions que requereix aquesta terra. De baix cap amunt, Demòcrates Valencians. I ara, si teniu alguna pregunta...